Bueno, què tal? Us he fet esperar avui, per variar. Vale, de què et vull parlar avui? D'una cosa superxula i que quan aprens a connectar amb ella et facilita la vida. És a dir, és quan notes que les coses estan ja fluint, que hi ha poques resistències, no? Que al final això de fluir té a veure amb no tenir resistències. I clar, ens costa molt conèixer el nostre ritme. Et parlava el post d'avui que quan coneixes el teu ritme i el segueixes i te'l respectes, és quan deixes de tenir pressa. És a dir, és quan deixes de viure amb aquella ànsia de que ha de passar això i ha de passar allà i ho he d'aconseguir ja i no hauria d'estar vivint això, sinó que hauria d'estar vivint una altra cosa. I fixa't, com tot això són lluites, no? Són aquestes lluites internes de no voldria estar vivint això que estic vivint ara i voldria viure una altra cosa, no? Vane, diu, hola, esto me interesa. Pues claro, a todos nos interesa. Perquè es fa realment difícil, es fa realment difícil i jo reconec que m'ha costat molts anys, molts anys a barallar-me amb les meves sensacions, no? Fins que he dit, val, d'acord, doncs això és el que sento. Bueno, vale, d'acord. I us vull donar alguns tips perquè aprengueu a connectar amb el vostre ritme i aprengueu a ballar amb el vostre ritme, perquè ens forcem, és a dir, contínuament. El que fem és forçar-nos a fer coses, ens forcem, no? És com, no m'agrada això que estic vivint, em forço a viure una altra cosa i, de fet, ens han educat, o els nostres pares, no, contínuament, no paràvem de fer coses que ens obligaven a fer, no? És com, doncs no podies triar, havies d'estar escolaritzat fins als 14, en aquella època. Llavors, és com, bueno, no tries ni a escola, no triaves pràcticament res, era com tot t'ho havies de menjar amb patates i no es respectava els nostres ritmes. Ara sí que està començant a haver un moviment de disciplina positiva i de criança més conscient en què es respecta els ritmes del nen, les seves necessitats, però nosaltres, tal com hem viscut, no se'ns ha donat espai i nosaltres no hem après a donar-nos espai a allò que necessitem i al nostre ritme. És a dir, si resulta que t'enfades per qualsevol cosa o tens una decepció amb algú i dius, ostres, és que m'he enfadat amb aquesta persona i no vull estar enfadada, no? I llavors ens comencem a resistir amb el que sentim. O dir, ja se m'hauria passat aquest enfado. I no se'n va, no? És allò quan les emocions perduren el temps, que dius, ostres, què passa, no? Quan fa molt temps que arrastres una emoció o un sentiment i dius que ja hauria d'estar bé, ja hauria d'estar bé, no? I el post d'avui et parlava d'aquests hauria d'estar millor, hauria de prendre una decisió ara mateix, hauria de saber què vull fer amb la meva vida ara, o hauria. Llavors, en realitat, per escoltar el teu ritme, per descobrir el teu ritme, el primer que necessites fer és deixar-te sentir el que sents. ¿Vale? I això, que és molt fàcil de dir, deixar-te sentir el que sents, no té res de senzill, perquè no ens agrada sentir el que sentim. No? Quantes vegades jutgem el que sentim, no? No m'hauria d'estar sentint així. Llavors, el primer exercici radical és que et deixis sentir el que sents, encara que no t'agradi. I també et pots dir, doncs no m'agrada sentir-me així. El que no t'agradi sentir-te així també és deixar-te sentir el que sents, perquè també t'estàs deixant sentir que no t'agrada el que sents, d'acord? Sembla una mica barallat, però no ho és tant. Llavors, la nostra ment, el nostre cap, que està tot el dia pensant i analitzant i fent suposicions i intentant prevenir desastres futurs que això, una madeixa de llana, no? O un embolic supergran al cap. I necessitem anar desfent aquest embolic. Llavors, no es tracta de ballar, forçar-me un ritme que jo crec o que el meu cap creu que hauria de tenir aquest ritme, sinó ballar, deixar-me sentir veritablement quin és el meu ritme. ¿Vale? Llavors, no és senzill,
però és qüestió de deixar-te, de donar-te l'oportunitat de descobrir aquest ritme. Et deia al post d'avui que quan respectes el teu ritme connectes amb aquesta alegria de la vida i perquè deixes de lluitar. És que deixes de lluitar amb tot el que t'està passant. I al final, i jo de totes les eines que dono i de tot el que us parlo, al final sempre arribem al mateix punt, i és que és qüestió d'identificar a on tens la resistència, a on tens la lluita i soltar-la. I dir, vale, amb què m'estic barallant ara? No? Quina part de la meva vida no m'agrada, no la vull canviar i és aquí la resistència que tinc. No? I el que podem fer és soltar-la. Vaig a posar-te un exemple de la meva vida i és que jo vaig tenir un negoci 15 anys, no? 15-16 anys vaig tenir un negoci, una botiga, etc. Molts d'aquí ja em coneixeu d'aquella època. I la guerra era tan gran, jo vaig estar 5 anys per fer el canvi, per vendre'm el negoci i dedicar-me a això, que era realment el que volia fer. Ja em va costar prou averiguar què era el que jo volia fer amb la meva vida, així que també vaig estar un temps obligant-me a... Ja hauria de saber què vull fer amb la meva vida, perquè a hores d'ara, no? I sobretot amb les edats, quan vas complint, com la crisi dels 30, no? I jo als 28 jo ja tenia la crisi dels 30, jo ja estava pensant en aquesta època, ara ja hauria de tenir tota la vida solucionada, no? Hauria de tenir la feina dels meus somnis, la parella dels meus somnis, la casa dels meus somnis, ho hauria de tenir tot. Llavors, ja vaig estar lluitant amb això, no? Perquè la meva ment creia que jo ja hauria d'haver sabut el que volia fer amb la meva vida molt abans. Val? Aquí tenim una lluita. Vale? Això no ens deixa fluir, perquè és com si nosaltres som un riu o anem baixant per un riu i ens trobem un tronc allí atravessat, que aquell tronc és aquest pensament de que ja hauries d'haver avançat, ja hauries d'anar 3 metres per davant d'aquest tronc. Però és que en realitat no estàs anant 3 metres per davant, en realitat estàs allí. Llavors, és qüestió de reconèixer a on estàs. Vale, què més va passar? Doncs vaig estar un munt d'anys amb la idea aquesta de que ja hauries de saber què vols fer amb la teva vida, no? I amb tots els significats que això suposa, perquè què significa que no sàpiguis què vols fer amb la teva vida, no? Doncs allí encara és pitjor. Però després, quan ja vaig saber què volia fer amb la meva vida, vaig dir, vale, doncs jo no vull treballar en aquesta botiga. Llavors, doncs no vull treballar aquí, no? Se me dona molt bé, els clients estan encantats amb mi, és fantàstic, tot maravilloso, però no soy feliç. I el dolor aquest de no soc feliç, de la teva ment t'està dient hauries de ser feliç, hauries de, el que us estava explicant abans, no? Al final de no deixar-te sentir el que sents honestament, sinó que la teva ment creu que hauries d'estar sentint una altra cosa, doncs això fa molt mal, molt mal. I és una gran resistència. Llavors, una vegada superes aquesta resistència i dius, doncs d'acord, és que no soc feliç així, doncs m'encantaria ser feliç així, però no ho soc. I et deixes sentir aquesta infelicitat, te la deixes viure permetre'm viure aquesta sensació, perquè cap sensació és millor que una altra. Unes són més agradables que altres, però en realitat tot forma part de la vida, no? I em vaig deixar sentir allò. Llavors vaig estar 5 anys esbarallada perquè creia que el canvi l'hauria d'haver fet molt més ràpid, molt abans. I contínuament estava exigint-me fer les coses amb un ritme que la meva ment creia que era el ritme que havia de tenir. Vale? Però en realitat no era el meu ritme, perquè no sentia que quan totes les vegades vaig tenir com a diversos intents de vendre'm el negoci, totes les vegades que em posava allí sentia una resistència molt gran. Però no era una resistència de... És difícil d'explicar. No era una resistència de por a afrontar aquell canvi, que també hi era, però també hi havia aquella part de mi que estava dient no és el moment, no és el moment, no és el moment. Llavors, per què t'explico això? I ja et dic que a mi m'ha costat anys connectar amb aquest ritme, però et vull dir que començar a baixar el volum dels pensaments que estan allí opinant sobre la teva vida, no? Que és com si tingués el Pepito Grillo aquest, i que estan contínuament opinant sobre com hauries de fer o no hauries de fer,
t'impedeix sentir aquella veueta interna, aquella saviesa interior que sap quan és el moment, vale? Que sap què és el que toca ara. I et donaré una pista per connectar amb aquesta veueta. I és fes-te la pregunta de quan vas prendre una decisió o vas sentir en el passat un moment en què diguessis sí, això és el que vull fer, això, ara estic certament en el camí, és això, estic allí. ¿Vale? És una sensació de certesa i de... És quasi un momento ajá, no? D'aquests que es diu, no? Perquè és una sensació de sí, és aquí on he d'estar, és aquí on he d'estar. I és una sensació que, encara que el cap te digui no, però és molt difícil, o és molt complicat, o ara potser no seria el millor moment, no? Aquesta sensació et segueix dient sí, és aquest el moment, és aquest ara. Vale? Llavors, una vegada identifiquis aquesta veu, és qüestió que prenguis una decisió. I és prendre la decisió de seguir-la escoltant, però també de fer-li cas. Vale? I com que ens assusta tant fer cas amb aquesta veueta, perquè creiem que la nostra ment racional ho sap tot i creiem que la nostra ment racional ho veu tot i no és així, doncs ens costa molt confiar en aquesta veueta. Ens costa molt i és normal. Llavors, també et pots deixar sentir aquesta desconfiança. No? Al final és com quan coneixes algú o et presenten algú, necessites el teu temps per confiar en aquella persona, perquè no la coneixes. Doncs si no estàs acostumada a escoltar la teva veueta, lo normal és que no hi confiïs, ¿vale? Perquè no estàs familiaritzada, no saps per a on anirà, no saps si pots confiar en ella. ¿Vale? Per tant, doncs deixa't sentir que potser encara no hi confies, d'acord? Perquè això podria ser una altra lluita, per tant també volem desfer aquesta lluita. Llavors, una vegada connectes o identifiquis aquesta veueta que t'està dient sí, és cap allí, cap a on vols anar. I et pots permetre que et guiï ella. ¿Vale? Això que pot semblar senzill o no, però alguna vegada t'he parlat de les dues energies, del yin i el yang, i en aquest cas, quan ens deixem sentir aquesta veu interior que ens guia, hem de deixar que mani la nostra part més intuïtiva, la nostra part més yin. I ens costa tant perquè tampoc no tenim entrenada la nostra part yin. Llavors, el nostre costat yang és molt directiu, és d'acció, acció, he de decidir, he d'anar cap allà, he de caminar, he d'arribar. Si t'hi fixes, tot el món funciona així. Llavors, aquest és com el camí normatiu. I l'altra part és com la més happy flowers. I tampoc és happy flowers, perquè tela, és molt potent aquesta part. Però és una part que la seva energia és confiar. Confiar i deixar que les coses esdevinguin. ¿Vale? En realitat, són dues energies que es necessiten, s'alimenten i que necessitem les dues energies. No podem estar sempre actuant i amb determinació i tirant endavant. Necessitem el moment de parar un moment i deixar-te sentir el que hi ha i deixar-te guiar per a veure si vas bé, si la direcció és la correcta. Per tant, aquestes dues energies les necessitem les dues. Llavors, quan connectes amb aquesta veueta i el teu cap et diu no te'n fiïs, no saps on te portarà, el que pots fer és decidir confiar en ella amb coses petites. Sempre t'ho dic, que si comences amb decisions petites, és més fàcil. La ment no et boicotejarà tant, perquè imagina que la teva sensació interna t'està dient que, com a mi em passava, que la feina que tens que no t'agrada, que és una merda, que estàs fatal en aquella feina, que no ets feliç. I prens la decisió automàticament d'engegar-ho tot a rodar, deixar la feina i marxar. No vol dir que no ho puguis fer, evidentment, tens tot el dret. Però que escoltis aquesta veu no vol dir que automàticament facis el que senti aquesta veu, sinó que també et pots permetre
el moment de reflexió i de deixar-te sentir. Vale? És molt important que aprenguis a distingir què t'està dient aquesta veu, perquè no és senzill, no estem... Parla un altre vocabulari, no parla el vocabulari de la ment amb paraules, sinó és un vocabulari més de sensacions i has de conèixer què t'estan dient aquelles sensacions. Vale? Llavors, quan connectes amb aquest ritme i el comences a respectar i dius, ok, la meva ment em diu que hauria ja d'estar 3 metres enllà d'on estic ara. D'acord? La meva ment diu això. Jo sento que, d'acord, potser m'agradaria estar més endavant, però estic aquí. Vale? Llavors, identifica les lluites, identifica les resistències, perquè per fluir necessitem eliminar les resistències. Llavors, quina resistència tinc? A què m'estic resistint? Amb què estic lluitant ara mateix? No? Si és el tema de la feina, que és molt habitual, no? De dir, doncs és que la feina aquesta no m'agrada, ¿vale? I no m'agrada que no m'agradi, ¿vale? Perquè aquí estaria la lluita. És el que et deia abans. El problema greu que tenim és que no ens deixem sentir el que sentim, honestament, perquè creiem que no hauríem d'estar sentint això. Llavors, si hi ha l'emoció aquesta de no m'agrada la meva feina, no m'agrada la meva feina, però m'hauria d'agradar, primer, deixa't sentir que no t'agrada i, bueno, deixa't sentir que t'agradaria que no fos així, però és així, ¿vale? Així el que fas és treure un d'aquests troncs que t'estan barrant el pas per fluir. Treus la tensió, treus la resistència i segueixes fluint. O les resistències, també seria fàcil que hi hagués més d'una resistència. Llavors, identifiques què t'està dient la veueta i no vol dir que actuïs ja, sinó vol dir que et deixis sentir el que t'està oferint. I el deixar-te sentir aquest dolor, diguem, i deixar-te'l sentir honestament, sense jutjar-lo, ni identificar-te amb ell, també et permet que aquest dolor faci el seu curs i marxi, o canviï, o es transformi. D'acord? No sé si m'estic explicant, perquè és un concepte amb molts conceptes satèl·lits per allí. Però m'agradaria que us quedéssiu amb la idea de que l'important és deixar-te sentir el que sents honestament, ser molt honesta amb tu mateixa i dir, estic sentint això i em fa mal sentir això i no m'agradaria sentir això, però sento això, ¿vale? Perquè només aquest senzill gest que t'està dient, doncs t'està permetent ser com ets, permetent ser qui ets, permetent-te sentir el que sents i deixar de forçar-te a ser d'una altra manera o a fer d'una altra manera, d'acord? Quantes tensions ens venen de forçar-nos i forçar-nos constantment, perquè és una cosa que fem en totes les àrees, forçar-nos a sentir el que no sentim i a fer el que potser no voldríem fer. Llavors, necessitem treure aquesta branca, perquè si no és molt difícil escoltar aquesta veueta interna, aquest ritme, d'acord? I el que et deia al post, quan descobreixes el ritme i el respectes i et deixes ballar amb ell, és quan deixes de tenir pressa. Perquè quan coneixes quin és el teu ritme, no tens la necessitat que les coses passin ja, perquè ja saps què passaran. Simplement has de deixar que vagin passant. D'acord? Fins aquí, alguna pregunta? He anat a saco explicant-vos i no sé si teniu alguna pregunta. En tot cas, primer punt, deixa't sentir el que sents, deixa de barallar-te i de forçar-te a sentir alguna cosa que no sents, perquè allí estem perdent energia, estem perdent foc, estem perdent claritat mental i permet-te seguir el teu ritme i deixa-te'l seguir amb coses petites. Et deia, és més fàcil amb coses petites. Sí, el teu dia a dia, tens una decisió com... Mira, fes-ho amb els camins. Jo ho faig molt amb els camins. Un dels meus entrenaments, per dir, bueno, una de les meves passions que m'encanta, que és viatjar. Jo vaig descobrir, quasi per casualitat, que viatjant sola em resultava molt fàcil connectar amb aquesta veu, perquè com que no tenia ningú a qui donar-li explicacions de res i simplement si volia anar cap a una banda o cap a una altra
o donar voltes en cercle, ho podia fer perquè ningú m'estava dient res. Llavors, jo, per exemple, em vaig entrenar molt a sentir aquesta veueta fent viatges sola i agafant i anant només seguint la sensació corporal de cap a on em venia de gust anar. I em permetia anar allà on em venia de gust. I on no em venia de gust, no hi anava. D'acord? Llavors, això simplement és un entrenament perquè diguis, a veure, vaig a deixar-me sentir, vaig a pujar-li el volum d'aquesta veueta, perquè no estem acostumades a sentir-la. Llavors, pots buscar petites formes d'entrenar-la, de dir, a veure, quines coses de la meva vida diària em faciliten escoltar aquesta veueta. Ja et dic, en el meu cas, doncs, viatjar, o jo ho faig molt també per saber el meu tempo, perquè jo estudiaria de tot, m'encanta estudiar i aprendre coses. I llavors, clar, hi ha 50 milions de cursos que faria ara i, evidentment, no es pot fer tot, no? T'has de focalitzar i, si no, perds molt foco. I la meva manera de decidir-ho és deixar-m'ho sentir al cos. És a dir, hi ha un curs que el fan aquest cap de setmana, evidentment no m'he apuntat, i tenia ganes d'apuntar-me, I la meva ment em deia, t'anirà superbé aquest curs, és fantàstic, és corporal, no? En trauràs molta rendibilitat a les teves sessions, el que sigui. Però la meva sensació corporal era de, no, ara mateix no és el moment, no és el moment. No, l'espai, el nostre espai i la nostra capacitat d'atenció és limitada, igual que la nostra voluntat també és limitada. La nostra energia també és limitada. Llavors, necessitem triar molt bé a què ho dediquem, perquè s'acaba, s'esgote. Llavors, només que et permetis distingir quines parts de la teva vida de veritat et ve de gust dedicar-los a aquest espai i deixar-te sentir aquesta distinció i donar-te l'oportunitat de triar, ja estaràs fent molt, perquè ja estaràs donant-te aquest espai. I fixa't que quan estàs amb una persona, que aquesta persona et doni tota la seva atenció, que t'escolti respectant el que dius, respectant el que sents, que no t'intenti convèncer de res, que et sentis escoltada, que et sentis estimada per tal i com ets, que no hagis de fer res per mereixer amor i que et sentis lliure de ser qui ets. Quan estàs amb una persona així, estàs molt bé, estàs a la glòria, com dirien els meus clients. Estàs molt bé. I això és el que t'estic proposant que facis amb tu mateixa. És a dir, que et donis a tu aquest espai de reconeixement, d'atenció, donar-te aquesta atenció, però atenció des del respecte, des del estic sentint això i tinc tot el dret del món a sentir-ho i puc donar-li aquest espai, perquè t'estaràs donant un regal màxim, perquè que una persona et doni aquest regal, amb el munt de distraccions i de coses a fer que tenim al dia, que et donin aquest regal d'atenció plena, respectuosa, lliure, és màgic. I quan t'ho dones a tu mateixa, llavors, què passa? Pues que t'estàs... ja no dic pujar la teva autoestima, perquè al final l'autoestima t'estàs respectant i t'estàs estimant tal com ets. És que ja està, la confiança creix automàticament, perquè quan una persona t'escolta així i confies, baixes les barreres i confies perquè saps que no corres perill. I això és el que necessitem fer també amb nosaltres. Com més ens donem aquest espai de reconeixement i de dir, ostres, doncs em sento així, estic super cansada i necessito descansar i no m'agradaria, perquè descansar i parar és d'aquestes coses que també ens costen tant, no? I quan ens deixem sentir que, ostres, estic cansada, necessito descansar, faria vacances i la veueta et diu, no, res de descansar, no hauries, ets una dèbil, no pots estar així. Però quan t'ho deixes sentir i dius, bueno, doncs sí, mira, m'agradaria tenir més energia, però ara mateix no la tinc, no? I ara mateix estic així i em deixo sentir com em sento, d'acord? Elimines les lluites, baixes el volum dels pensaments, puges el volum d'aquesta veueta més intuïtiva i aniràs aprenent a escoltar-la i a respectar-la, d'acord? Llavors, ja no viuràs les situacions de vida com coses tan dramàtiques o tan
desafiants, perquè quan entrenes aquesta confiança et veus més capaç d'afrontar aquests canvis. I això és el que volem, sentir-te capaç d'afrontar els canvis, adaptar-te amb ells el més ràpid possible i seguir caminant i seguir fluint. Llavors, és aquest l'exercici que et proposo. I et proposo el repte de que aquesta setmana et deixis sentir honestament el que sents. Vale? És un superrepte. Vale? I ja et dic, és un superrepte i sigui el que sigui, si és felicitat, és fàcil deixar-nos sentir la felicitat, però quan és doncs això, la mandra o alguna que no t'agrada o una emoció d'aquestes que no ens agraden, com la tristesa o la por, i que diguis, bueno, doncs mira, me la vaig a deixar, vaig a permetre'm sentir-la. Val? Em deixo sentir el que sento sense obligar-me a sentir una altra cosa. I només feu aquest exercici i a veure què passa. I comenteu-me, i em podeu posar comentaris aquí a l'Instagram, per aquí a sota d'aquest post que hem fet avui, o si esteu a Facebook, al grup de viatge a la felicitat conscient, doncs també podeu posar comentaris de dir, escolta, he estat provant això de deixar-me sentir el que sento i he notat que, el que sigui, he notat que s'ha transformat la sensació, he notat que tal. De fet, a les sessions que faig jo personalitzades, clar, és molt estrany. I quan que la gent normalment es sorprèn perquè no és com, és que estic molt enrabiada amb el que sigui. I en lloc de anem a canviar aquesta emoció, no? O anem, tranquil·la, no passa res, anem a canviar aquesta emoció, l'estratègia que fem és totalment la contrària. L'estratègia que fem és dir, sí, sents ràbia? Anem a sentir-la. I ens posem a sentir la ràbia, a sentir-la en el cos, a sentir on està localitzada la ràbia, a viure-la. I ens permetem viure la ràbia. I anem seguint l'evolució de cap a on va la sensació. I és molt curiós, perquè això ja m'ho han dit diverses clientes, de dir, és que arribo feta un desastre, no? Feta allí un mar d'emocions i de tal, i sembla que no faci res, perquè l'únic que estem fent és donar-li espai a aquestes sensacions, sense dirigir-lo, sense l'energia tan yang, si no esteu utilitzant aquesta energia yin que et parlava abans, i el cos mateix ho transforma. I és màgic, jo trobo màgic treballar des d'aquesta òptica, no? Des d'aquesta... No, deixa't d'obligar a lo que tal. No, anem a canviar d'estratègia, anem a anar-nos en just a l'altra banda i deixar-te sentir aquesta part. Vale. Alguna pregunta fins aquí? Ja portem 27 minuts, així que aniré ja finalitzant, però m'agradaria explicar-te una cosa que em va passar la setmana passada. No, mentida, fa 15 dies o 3 setmanes. Que ràpid passa el temps. Jo tenia un curs a Platja d'Aro i t'ho explico per a veure si et serveix o si et fa algun clic. Per mi va ser molt revelador. Tenia un curs de formació de l'Escola de Nous Negocios, que és una escola que es dedica a donar formació empresarial, diguem. I resulta que al gener havien fet un event i vaig guanyar un premi. Van proposar un repte, m'hi vaig llançar el repte i vaig guanyar el repte. I el premi era anar 2 dies a Platja d'Aro. I la setmana abans d'anar a Platja d'Aro estava cagadíssima de por, o sigui, histèrica, i tota la meva gestió emocional se'm va anar a prendre pel sac. Estava superada. I vaig decidir no lluitar, no enfadar-me contra aquesta por que sentia, no? I vaig dir, ostres, doncs realment m'assusta anar... I diràs, bueno, per què t'assustava anar 2 dies a Platja d'Aro? Bueno, és que eren 2 dies de formació amb persones de molt alt nivell, diguem, i que peguen canya, vull dir, que són aquesta gent que quan vols fer un canvi o un repte gran, era un desafiament per a mi, d'acord? No era com vaig a passar un cap de setmana de relax, sinó anem a fer un treball de creixement potent i això m'assustava molt. Però confiava en aquestes persones i ja la meva veueta sabia que havíem de passar per allà. La qüestió que vaig estar una setmana morta de por, etc., histèrica, perduda, i vaig dir, bueno, doncs d'acord, estic morta de por, doncs bueno, és el que tenen els desafiaments o els canvis grans que ens assusten tots, d'acord, doncs m'assusté, no vaig voler lluitar. Vaig arribar a Platja d'Aro
i bueno, la primera nit, començàvem el dia següent, tota la nit, sense dormir, amb vòmits, bueno, anant al lavabo, estava fatalíssim. I jo sabia que seguia sent aquella por que tenia. Però vaig passar la nit, no vaig voler enfadar-me contra els vòmits ni el no dormir, tot i que m'hauria encantat dormir com un tronc, però vaig dir, és que és un repte gran, és un desafiament gran i el meu cos està dient-me, això és molt gran, no saps si ho faràs bé. I m'ho vaig deixar sentir, m'ho vaig deixar viure. El dia següent estava feta bastant un desastre, però vaig anar fent i de tant en feia una petita meditació per agafar energia i al dia següent ja es va normalitzar tot això, ja va canviar el tema. Total, per què te volia explicar això? Et volia explicar això perquè la meva veueta interna, aquesta que marca el ritme, aquesta que t'estic dient tota l'estona, que a veure de quina manera pots connectar amb ella i entrenar a sentir-la, aquesta veueta em deia estàs en el camí correcte. És a dir, aquest desafiament que tens aquí davant forma part del teu camí. Llavors, jo sabia, i aquí està la clau, el saber, no? El tenia certesa, saber que el camí era el correcte. ¿Vale? Però ho separava de les emocions i del dolor que estava sentint, d'acord? Perquè anys enrere pensava, és que si anys enrere això ho hauria catalogat, això no ho he de fer perquè m'està generant molt dolor. I ara puc veure quan realment no és el camí o quan hi ha tot aquest dolor, però la sensació i la veueta està dient igualment no, és aquest el camí. El que passa que és un camí, és arriscat, no? Hauràs de posar tota la llenya al foc, no? És arriscat, però és aquest el camí. I tot i que la meva ment podia seguir dient, ostres, ja te val, no? I tenir por i vols dir què tal, jo decidia escoltar l'altre. Llavors, tota aquesta energia que hauria dedicat a la lluita de dir no hauria d'estar fent això, hauria d'estar fent una altra cosa, perquè blum, perquè blum, blau, perquè el ritme, que no sé què, me la vaig estalviar. Llavors, la gràcia d'això és que el canvi és molt més fluid, és molt més àgil. Llavors, una vegada va passar això, va ser com vup, i de seguida em vaig recuperar. Perquè com que només hi havia el dolor necessari, no el patiment extra, no? És la frase aquella del dolor és inevitable, el sofriment és opcional. Doncs vindria a ser això, és dir, el dolor i créixer, per exemple, fa mal, no? Hi ha el dolor del creixement, però pots decidir acceptar aquest dolor, doncs d'acord, hi ha aquest dolor, el visc, me'l deixo viure, però no cal que m'enganxi i m'enrosqui allí amb la situació i em faci un patiment enorme. D'acord? Podia haver sigut un patiment enorme, però va ser doncs sí, em deixo viure aquest dolor, jo ja sé que aquest dolor passarà, jo ja sé que el camí és el correcte, amb la qual confio en que tot seguirà el seu curs. I res, et volia explicar aquesta història per si et donava alguna pista, perquè puguis identificar aquesta veueta interior, aquesta saviesa interior, d'acord? I res, aquest vídeo quedarà penjat al viatge a la felicitat conscient, si necessiteu tornar-lo a veure. Avui a l'Instagram estarà tot el dia per aquí rolant i potser el penjo al YouTube, probablement aquest el penjo al YouTube. I res, dir-te que ja saps el repte d'aquesta setmana, que és deixar-te sentir el que sents, deixar d'obligar-te a sentir-te d'una altra manera i permetre connectar amb aquest ritme teu que et diu sí, és aquest el moment. ¿Vale? I et deia abans, recorda algun moment de la teva vida en què hagis connectat amb aquest ritme i que hagis dit sí, és aquest el ritme, és aquest el moment, és això el que em toca fer ara de forma fluida. ¿Vale? Recorda un moment així, perquè et vindrà la sensació i t'ajudarà a identificar de nou aquesta sensació. I fes-ho amb cosetes petites. Jo t'he dit que una manera com jo l'he entrenat ha sigut viatjant sola i deixant-me sentir cap a on vull anar, però també ho pots fer, agafes i et poses a caminar per la ciutat i a veure, i vas provant la teva brúixola interna, no? De dir, ostres, em ve de gust entrar en aquesta botiga, no me ve de gust, i exploreu. ¿Vale? Tu pots prendre com una exploració, com un joc,
com una manera de veure què passa, d'acord? Els que vingueu al curs de les avellanes, que farem el dia 6 de juliol, que només me queden 3 places, que ja està molt ple. Però part d'aquest curs es tracta justament d'això, d'identificar aquestes lluites, aquestes resistències i treure-les. Perquè i com més ràpid les identifiques, més fàcil t'és dir, vale, amb què estic lluitant? Amb això. Vale, ok, doncs pum, elimino aquesta lluita. Vale? Ara us ho explico en plan fàcil, perquè jo ara ho veig fàcil, però també entenc que al principi doncs, no es veu tan fàcil lo d'eliminar una lluita, però només que la identifiquis i diguis, vale, estic lluitant amb això perquè no voldria estar aquí, doncs vale, doncs no voldria estar aquí. Vale? Només amb això ja estàs eliminant part de la lluita. Llavors, et proposo que facis això aquesta setmana i que me comentis què ha passat a la teva vida, com has notat aquest ritme, d'acord? I en seguim parlant del ritme. Ja sabeu que em podeu fer preguntes per privat o proposar-me directes pel privat o en públic, també podeu dir, escolta, per què no parles d'això? I jo, si és un tema que domino i m'agrada, en parlo. Si no, doncs igual busco amb algú que em vulgui parlar. Vale? No res, que passeu una bona rebella de Sant Joan i vigileu amb els petardos i si teniu animalets també, pobrets, que ho passen molt malament aquests dies. I ens veiem el divendres vinent a les 2 i algo, d'acord? Molt bé, doncs, una abraçada. Ciao, ciao. Adeu.